Hola, què tal? Soc en Dani i això és Fent el Suec. Avui ens trobem a Juntrasgron, és una espècie de garden que està situat al mig d'una illa a l'oest d'Estocolm, a uns més o menys 20 quilòmetres. Estic a l'exterior d'aquests hivernacles. Segurament escoltaràs de fons pardalets, escoltaràs també algun motor d'extracció que estan connectats als hivernacles, algun cotxe a cada altre, perquè estan arribant cotxes. És un lloc molt bonic. Avui he començat el dia plovent, després s'ha tapat, no sortia el sol, però ara fa un dia fenomenal. Em sembla que estarem a 23 o 20, sí, uns 23 graus aproximadament. Està picant el sol, però amb l'airet que fa, que corre, doncs s'està força bé. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Bé, en el capítol d'avui et vull comentar, et vull parlar una miqueta sobre l'estiu a Suècia. Com es viu l'estiu a Suècia, perquè crec que és la millor temporada de l'any, seguida de la tardor, però l'estiu a Suècia és un lloc on poder estar amb unes temperatures. Sí, comencem pel temps. Pot ser que algun estiu te l'agafis que plogui cada dia. Ara, per exemple, portem unes setmanes que està plovent quasi cada dia. Això va molt bé, si volem tenir la gespa verda i els boscos frondosos, ha de ploure. No queda cap altre remei. Però també pot ser que ens trobem diversos dies que fa sol i fa calor. Les temperatures màximes poden rondar entre els 20, màximes, entre els 20 i els 25 graus. Pot ser que alguns dies baixi a 15 de màximes, o pot ser alguns dies que pugi a 30 graus. No és gaire sovint, no passa gaire sovint, però pot passar. Però si arribem a 30-31 graus, possiblement això farà uns 2-3 dies, no més. També hi ha estius que no plou, i com que aquí no tenim sistemes de reg, perquè en principi hauria de plou, és un lloc que plou, pot ser que alguns estius tot es quedi una miqueta groc. Però en aquest cas, com que ha plogut aquests dies, podríem dir que fa goig veure la vegetació, tot és verd, el blau clar del cel, els núvols blancs. Vaja, és un lloc molt, molt bonic per passar l'estiu. Si també venim a l'estiu, dues coses a tenir en compte. Primer, el sol. Tenim moltes hores de sol i si necessites foscor per dormir, és recomanable, molt recomanable, que on estiguis tinguin cortines opaques, totalment opaques. En hotels, en tenen, és molt normal, però jo, per exemple, el primer estiu no tenia, l'habitació on jo estava no tenia aquestes cortines opaques i em va ser molt difícil poder dormir, fins que vaig comprar una a l'IKEA i al final vaig poder descansar. L'altra cosa a tenir en compte, i atenció amb això, perquè si a Suècia a l'estiu és un moment perfecte per anar als boscos, anar a passejar, a fer senderisme, però heu d'anar molt de compte amb les garrapates, amb les tics, que li diuen aquí. Perquè algunes d'aquests bitxos poden portar infeccions i venen una espècie de vacuna que te l'has de posar cada any. No és barata, però és a dir, si has d'estar fora, has de fer acampat i tot això, es recomana, perquè si t'agafa una d'aquestes malalties sense vacuna i l'enxampes tard, pot arribar a ser mortal. És difícil que sí arribi a ser mortal, bastant difícil, però hem d'anar amb compte. És recomanable, es pot anar a la gespa tallada, no hi ha cap problema. A aquests bitxets no els agrada estar a gespa tallada,
però si anem al mig del bosc, on doncs, ja la vegetació és més abundant i els matolls doncs, són més elevats, doncs, més o menys uns 50 centímetres, i és fàcil que enxampem una d'aquestes garrapates. No sé, en català, no sé si es diu garrapata, però si no és així, em feu una rectificació. I doncs això, el temps, molt bé, com he dit, atenció amb aquests bitxos que estan a la White. Aquí, per exemple, i a més, aquest any, no sé per què, bueno, m'imagino el per què, el canvi de temperatures, més humitat, doncs hem trobat que en Rico, per exemple, portem 10 anys vivint a l'apartament, 7 anys des que tenim el Rico, i a prop de casa mai havia agafat d'aquests bitxets. Però aquest any, en una sortida que vam fer, en va arreplegar 2. Nosaltres li donem una pastilla que el que fa és, quan aquests bitxets li piquen, la sang porta part d'aquest medicament que li donem i aquests bitxets moren. Però tot i així s'ha d'anar amb molt de compte. I què més? La gent què fa aquí a l'estiu, aquí a Suècia? Doncs normalment la gent es queda per aquí, per la zona, perquè baixar, per exemple, al sud, Itàlia, Espanya, Grècia, és passar molta calor. I els suecs, doncs, quan hi ha molta calor no ho suporten gaire. Tot i que conec doncs, a diversos companys de feina que aquest any, aquest estiu, aquest mes de juliol, han baixat a Espanya. Tinc altres companys doncs, que la gran majoria doncs, es queden per la zona. Una companya de feina s'ha agafat un cotxe amb una espècie com de llit que porta el capó del cotxe, una espècie de càmping, molt interessant, la veritat. I se'n van cap a Noruega. Altres amics doncs, se'n van cap al nord de Suècia, altres cap al sud de Suècia, però el que intenten és que aquest estiu estar per Suècia. Però ja dic, les temperatures són, per mi i per molts suecs, molt més bones que pas anar cap al sud d'Europa. I a part d'això, bé, el mes de juliol, podríem dir, és com el mes d'agost a Catalunya. Aquí tota la gent, o molta gent, agafa vacances al mes de juliol. Els nens, que és, podríem dir, el factor més important a l'hora d'agafar les vacances, tenen vacances doncs, des d'una setmana abans del Midsummer fins a la tercera setmana d'agost, que és quan tornen a l'escola. És a dir, el mes de juliol és el mes més important pels suecs per agafar vacances. I les tenen bastant disseminades. Ja el mes de gener, per exemple, és un altre mes important i que els suecs doncs, normalment van a Tailàndia. Però quan arribi el mes de gener ja en parlarem. Però bé, ja dic, l'estiu, venir aquí a Suècia és fantàstic. Ja dic, és temperatures fantàstiques i la natura també molt maca, molt maca. És interessant també saber que aquí es pot acampar a qualsevol lloc, o gairebé a qualsevol lloc. És a dir, tu, per exemple, vas per la carretera i dius, quin lloc més bonic, i dius, vull acampar aquí. Doncs ho pots fer, no hi ha cap problema. Si no hi ha cap senyal que ho prohibeixi, si no, doncs ho pots fer. És a dir, ja per defecte es pot acampar per tota Suècia. A no ser, ja dic, que hi hagi alguna senyal que indiqui que està prohibit. També no pots quedar-te més d'una nit al mateix lloc, vol dir que t'has d'anar movent, no pots estar a més em sembla que són 80 metres d'una vivenda, i em sembla que ja està, no hi ha cap altre requisit. Doncs també hi ha molts llocs d'acampada, doncs càmpings, els típics càmpings, doncs també n'hi ha molts. L'any passat vam anar cap al sud, Calmat, i vam anar d'acampada, i vam anar, em sembla que va ser una setmana aproximadament, una setmana llarga, i va estar molt divertit. Vam anar a una illa que està just davant de Calmat, i molt interessant. Ja dic, la natura és un lloc per disfrutar.
L'únic problema, en comparació amb altres països, és el tema dels gossos. Hi ha molts llocs doncs, on no, molts restaurants, per exemple, que no estan habilitats per portar gossos, cosa que altres països, com pot ser França o Alemanya, que estan molt adaptats als animals. En canvi, aquí a Suècia encara els hi queda bastant. Hi ha més cultura que a Espanya, però podríem dir que encara els hi queda també per estar al mateix nivell que d'altres països europeus, com he dit, França o Alemanya. I bé, doncs fins aquí aquest capítol d'avui. Aquests dies estaré una miqueta liat, vull agafar-me una miqueta de vacances de gravar podcast, però bé, si estàs subscrit o subscrita, ja saps que rebràs el teu capítol de forma automàtica en el teu lector de podcast, que per cert et recomano un lector de podcast de veritat, és a dir, tipus Pocket Cast, tipus Apple Podcast, una cosa així. Si agafes altres com pot ser Spotify, per exemple, si posés en un capítol ho faré, però vull dedicar en un capítol la música que em va fer venir aquí. És a dir, un dels motius també per venir a Suècia és la música. I un dia, o una setmana, un capítol d'aquests, el dedicaré a la música sueca que em va cridar molt l'atenció. Possiblement farem un especial de música sueca que hem escoltat des de petits fins al dia d'avui. Però, clar, si vols escoltar aquest capítol, haurà de ser no des de Spotify, perquè detecten que si hi ha música, detecten i directament ja no et publiquen el podcast. Doncs per això recomano, ja dic, Pocket Cast, Podcast Guru, hi ha un munt de podcatchers o de programes per escoltar podcast que són totalment oberts i tenen un munt d'avantatges i a més són gratuïts i tenen moltes coses. Posaré l'enllaç a les notes del programa perquè, si vols, puguis descarregar-te aquestes aplicacions que hi ha per Android, per iPhone, per PC, Mac, Linux, per totes les plataformes gratuïtes, és a dir, aplicacions fantàstiques. Jo, per exemple, si em preguntessis què utilitzo jo per escoltar podcast, jo utilitzo Pocket Cast, perquè per mi és la millor aplicació que de moment he provat. Té moltes característiques que el fan molt interessant. Doncs bé, espero que hagis escoltat, per cert, que no ho he dit, aquest capítol amb auriculars, perquè és un àudio binaural, i escoltaràs com si estessis aquí, enmig d'aquest garden, que si vols veure fotos, et recomano que em segueixis, em pots seguir a Instagram, els varis comptes que tinc, el compte que tenim al xat i jo i en Rico, el meu personal, el compte del Rico, i també estic a Mastodon. Però, com ja saps, totes les dades de contacte i tots els enllaços estan a les notes d'aquest programa. Molt bé, doncs no t'entretenc més, que segurament hi haurà més podcasts que voldràs escoltar, que estaran esperant que acabi aquest. Doncs rep una forta abraçada i ens escoltem ben aviat. Adéu!